Continuem amb la música tradicional valenciana i anem a fer-ho de la mà de Lola Ledesma. Ella és cantaora. Lola, benvinguda al plató de Grup Televisió. Moltes gràcies. Lola, encara que no eres ni valenciana ni tan sols d'Alzira, eres ja una alzirenya més, no? Sí, sí, ara ja sóc alzirenya. Bueno, jo me considero alzirenya. Vaig vindre en el 84. Uno no és de donde nace, sinó de donde pase. Exacte. Jo sempre dic que sóc del món. Del món. Correcte. Anem a començar a situar un poquet la entrevista. Com comences tu a cantar? Perquè, a més, tu eres d'un poble que està entre Jaén i Albacete, però temes així, i el valencià l'adoptes de seguida. Però el tema de la cançó, com te ve? Mira, el tema de la cançó, a mi sempre m'ha agradat la música, no? Jo crec que jo ja cantava en la panxa de ma mare. A més, de xicoteta, ma mare li deia que jo volia ser artista. I jo sí que és de veres que allí sí que estava en un grup de joveneta, que era el que portava la sessió femenina en aquella època. I jo cantava en el grup. Després vaig desconnectar prou de la música tradicional i quan vaig vindre així, jo escoltava les albaes. I dic, ostres! I va anar poquet a poquet despertant-se a Travolta esa passió que jo tinc per la música, no? I jo vull cantar això, jo vull cantar això. I res, jo no havia escoltat mai el cantar albaes, ni sabia el que eren, no? Ni la dolçaina, ni el tabal. Aleshores, vaig preguntar a gent que estava en este món on podia anar per a que me donaren classes i tal, i me digueren Jacint Hernández, i vaig anar a ell. Crec que vaig anar 2 anys o una cosa així. El més complicat per a mi era cantar en valencià, perquè jo parlava valencià, però cantar en valencià i damunt que te ho digueren a l'orella encara me resultava molt més complicat perquè pensava en castellà i tenia que anar traduint-lo al valencià. Traduïes 2 vegades a la vegada. Era complicat, però m'agradava moltíssim. I així me vaig introduir altra volta en el món de la música popular. I després va vindre a donar classes Tony Guzmán ahir al grup de al Balà de la Ribera. Uh-huh. I per proximitat i això vaig acabar ahir. I a més, tinc que dir que si jo cante és gràcies a Tony Guzmán. Bueno, pues sí, agraïment a Tony Guzmán perquè gràcies a ell no ens ha privat de que Lola no tinga una bona veu cantant, sí. I que la puguem gaudir un dia. Ell tenia molta fe en mi, jo no. No, tenia molta inseguretat. Bueno, de fet, avui encara tinc moltes inseguretats, no? És curiós que... Però li ho tinc que agrair a ell. És curiós que tot i la força que teniu, no? Quan... Sí, quan esteu a soles, no? En eixe públic, no? I en eixa força que transmet, per exemple, un albà, ens ho comentava, la timidesa que tenia Maria Amparo Hurtado, sí. o la que tu ara estàs transmetent-me, no? És a dir, sembla mentira. Sí, sí, sí. I se té por, eh? Bueno, jo de fet avui en dia, quan tinc que ir a l'escenari, a mi les cames me tremolen. És moltíssima, moltíssima por. Molt de pressió. Però bé... Ahí estem, després, bé. Després, quan veus al públic i... pega i un subidón d'adrenalina, sí. Bueno, i anem a parlar d'una de les coses que anecdòticament formen part de la història, però que després esdevé també en una altra història. Estem parlant de que tu vas ser una de les peces claus en aquella organització del Folk Alzira, que gràcies al Folk Alzira després va néixer el grup de Sis Veus. Sis Veus, sí. En el 2011 es va fer el primer Folk Alzira
i a l'any següent se torna a fer, i en aquest segon any jo volia que foren dones, totes les actuacions foren dones. De fet, vaig tirar-me de tota la gent coneguda i amigues que tinc en el món este. I bueno, Eva Dénia, evidentment va ser ahí un pilar d'apoyo, no? I va néixer ahí, si es veu, va néixer ahí, en el Folk al Cira del 2012. Perquè quan acabàrem, Eva diu: estaria bé que muntàrem alguna cosa, però va ser una cosa així com pues, molt puntual, no? Per a les festes estellers. I mira. Ah, hi esteu, ja des del 2000. Des del 2013. 13. Eva Dénia, Lola Ledesma, Maria Amparo Hurtado, Merche Martínez, Pachi Ferrer, i en una primera formació va ser Sílvia Ampolla, i ara en aquest moment una delícia de veu, una delícia de persona, que és Maribel Crespo. Maribel, i de música, és increïble. És increïble, Maribel és increïble. En tota la seva trajectòria no hem de descobrir res de Maribel. D'alguna manera se crea Sis Veus perquè les nits estelles, per a d'alguna manera tornar-li al poeta tota aquesta visió que havia i tots aquests poemes que havia dedicat a les dones, no? Sí. Jo moltes vegades li ho dic a les meves companyes. Tots els poemes que triarem en un principi per a musicar-los, moltes vegades les dic: és que a mi em sembla que Estellés va escriure aquests poemes per a que nosaltres es cantarem. Perquè la cançó de les dones, per exemple, no sé si l'hauràs escoltat, és que aquesta cançó és que està escrita per a que nosaltres la cantarem. És una delícia. Jo dono fe de que qualsevol cançó d'aquest espectacle, no sé quina triar-me, no sé quina quedar-me i no sé quina és millor. Sí. I això és el que tu dius, és dir, que tal vegada Estellés va dir: això m'ho han de cantar Sis Veus, sí, i vaig a fer-ho. Sí, sí, estic convençuda. Molt bé. Estic convençuda. Actualment n'hi ha un projecte per part de la Generalitat que està inculcant una qüestió important, el programa Rapsodes, val? Uh-huh. En les escoles. Uh-huh. Què opines d'aquest programa? És dir, creus que tot això s'ha d'ensenyar des de l'escola perquè persevere en el temps? Jo penso que sí. El que passa és que a la gent jove tu avui li parles, o als xiques li parles de lo que és la música tradicional, i se burlen com un poquet, no? Perquè, a veure, jo ho veig i ho he viscut. Tu li dius a un xiquet lo que és una jota, lo que és una seguidilla, lo que és un bolero, i ho prenen com una cosa molt, molt antiga i molt, molt passada de moda, no? No sé, ara li parles de les albaes ja ho veuen d'una altra manera, no? Ja no. Però el que és la música popular tradicional és algo així com molt antic. Molt antic i molt poc, no és modern, no és una cosa actual. N'hi ha una cosa que hem parlat abans d'entrar en entrevista, i és que tampoc tenim ben definit entre música tradicional, música popular, confonem albaes, confonem moltíssimes qüestions, com que està tot en una pilota i aquesta pilota no és el mateix. No. No és el mateix unes valencianes que unes albaes. Que, no és el mateix. Exactament. La diversitat d'instruments que se poden aplicar a cada concert o a cada actuació. La música de vent fonamental, i pensem que no existeix la música de vent. Sí. És important això, no? que ho poguérem definir. I jo crec que ahir és en una llavor que es podria definir des de l'escola. Jo penso també que sí. De fet, jo crec que des de la Generalitat, des de Conselleria, està treballant-se últimament, els últims anys, està donant-se molt d'apoyo a lo que és la música tradicional, i estan fent-se moltes coses per a donar-la a conèixer, no? I això està molt bé.
I en aquest projecte de Rapsodes, que ja hem comentat alguna vegada, és important perquè tan sols no anem a per l'Alba, que sembla... anem a, des del rap a qualsevol tipus de música que siga improvisació. Improvisació. Això és el que és important, sí. El projecte. Sí. Sí, sí, sí. A mi me sembla molt, molt, molt important i que se faci aquest tipus de coses des dels col·legis, dels instituts, em sembla molt, molt bo per a la cultura en general. Lola, com et trobes més a gust cantant? A peu de carrer, en una comissió de falles, en un acte dels festers, en les festes patronals, o dalt d'aquest escenari en un teatre cantant? Jo, on millor me trobes, a peu de carrer. La veritat és perquè jo també vaig entrar aixina en el món de la música popular aixina, no? Perquè jo me n'anava en Toni Guzmán a tots els pobles estos de Castelló, del Maestrat, Culla, tots els pobles que ahí se muntaven les trobades de quadrilla i a lo millor eren 6, 7, 8, 9 rondalles i allí se feia un rogle, tots tocant, tots cantant, i el que volia ballava. I jo és ahí on més a gust estic, en la música, a peu de carrer, tots tocant, cantant, ballant, que realment és el que se feia abans. No? La gent se divertia d'aquesta manera. Claro. I creus que el paper de la dona dins de la música, en aquest cas tradicional, valenciana, ha pegat un pas endavant, perquè n'hi ha ara projectes molt xulos, com el projecte de Parinversos o com el de Sis Veus, és a dir, que està sempre envoltat de dones. Jo crec que és un pas endavant, no? És un pas endavant, sí. Sí. Nosaltres estem ahí. Sempre ho he estat, però... Sempre hem estat, però estem ahí. El que passa és que jo no sé per què, quan se munten festivals i coses així des de les institucions i no institucions, tu sempre veus un cartell i veus que la majoria són homes, la majoria. Posen a una dona per a cobrir un poquet i per a... L'expedient. Sí, però lamentablement i tristament, este món i qualsevol altre món continua sent masclista. Estem en un moment dolç de la música valenciana? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Està apoyant-se molt des de les institucions i jo crec que això és molt positiu. Ja fa anys que estan fent-se coses importants i molt bé. I ja era hora, no?, que s'apoyara també el que és la música popular des de les institucions. I què creus tu, Lola, que li faria falta al folk valencià? Què li faria falta? Sí, a veure, la pregunta és complicada, sobretot si no te deixo un poc de temps per a pensar, però des de més difusió, que les administracions cregueren, és a dir, jo estic llançant alguna idea, no? I després que evidentment, si la televisió pública té un paper fonamental de difondre el valencià, pues hauria de recaure sobre la música tradicional valenciana, per dir-ne algunes altres coses. Sí, però totes aquestes coses s'estan fent ja, Estan fent-se. Que podria millorar, que podria fer-se molt més, sí, segurament sí. Però jo crec que ja comença a donar a conèixer des de fa uns anys, I jo crec que s'estan fent que se podria fer més coses, evidentment, com tot. Se pot fer més coses. Des de les més ajudes als grups, se podrien fer moltes coses, però... Perquè la pandèmia, desgraciadament, ha sigut un... Ho ha parat tot. Un punt i a part, una paralització total, una falta d'actuacions que esperem que ara reviscoli un poc tot això i que vagi un poc millor. Esperem,
esperem que sí, perquè jo no visc de la música, però la gent que viu exclusivament de la música, la veritat és que està passant tot molt mal, perquè no hi ha res, no hi ha una altra cosa. Vosaltres no viviu de la música, però per exemple, la gent que va en els equips de so, tot això, i aquesta gent sí que viu de la música, encara que no canten. Clar. I tenen és que hi ha moltíssima gent darrere de nosaltres, n'hi ha moltíssima gent, i estan passant mal, sí. Lola Ledesma... I no hi ha moltes bones perspectives de moment, perquè no sé si això s'animarà, però nosaltres, per exemple, no tenim cap bolo en tot l'estiu. Sembla mentida. En l'espectacle tan potent i sembla mentida. Sí, no sé. No sé si són nosaltres o són tots els músics en general. És genèric. Però no hi ha res a la vista. Genèric. Com bé deia Lola Ledesma, moltes gràcies per el teu pas per Grup Televisió. Gràcies per donar-nos una de les 6 veus així en este plató, encara que no has cantat, però sí que s'ha obert l'aixeta de la veu, val? Per a manifestar les teves opinions, per a que te puguem conèixer un poc més. I si ho hem aconseguit, doncs ens donem per contents. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I moltes gràcies per donar a conèixer la música, la nostra música i la nostra cultura. I a tots, dir-los que des d'ací, des de Grup Televisió, portem ja alguns programes encabotats en la cultura, encabotats en les tradicions, encabotats en la música. A veure si això ho visualitzem de manera correcta i que la gent conega més, si cap, una tradició que no es pot perdre.